El dia s'ha aixecat plujós, amb llamps i trons, però sembla que ja ha sortit el sol i tindrem un dels dies més calorosos de l'estiu. Blanes avui ja s'està posant guapa per començar aquesta festa major i els pirotècnics estan començant a muntar l'espectacle que veurem aquesta nit. Nosaltres anem cap allà a parlar amb ells. Ioio, l'agafes? Estem amb el José Manuel Crespo, el responsable de la pirotècnia valenciana, que és el guanyador de l'edició de l'any passat del concurs de focs. José, veniu aquí a mantenir el títol, suposo, no? Anem a veure si ho puguem tornar a guanyar. L'any passat se va donar molt bé i enguany pues, intentarem repetir-ho. Què suposa per una pirotècnia guanyar aquest concurs de focs de Blanes? Pues per nosaltres, siguem una empresa jove, és molt important. Un concurs en tants anys, un dels més clàssics que n'hi ha a nivell nacional, no? Poder guanyar-lo és una meta que vas marcar i ho vas aconseguir el primer any, no? És una cosa difícil, nosaltres ho vam fer i a més, penso que amb molta diferència, no? Aquest matí ha fet un xàfec important. No sé si ha afectat el muntatge d'aquest espectacle pirotècnic, perquè ja vau començar a muntar ahir, crec. Sí, però ells van ficar només el que és la ferramenta, els tubos, la col·locació, i no fiant molt de l'oratge, ho van tapar tot en plàstic, o sigui, està tot impecable i el castell no té per què haver ningú problema. No sé si tenim preparada alguna sorpresa, si ens pots desvetllar alguna cosa del que veurem aquesta nit aquí al concurs de focs. El que sí que puc dir-te i invitar a tota la gent que vinga a apreciar, perquè veurà moltes coses noves, veurà un castell amb molt de ritme i molt bonico. Una petita dificultat tècnica que no sé si us ha impedit fer alguna cosa aquest any. Aquesta part de platja que tens tu a la banda dreta, l'any passat teníem sorra per disparar també aquàtics. Aquest any heu hagut de improvisar una mica també això, no? Sí, hem tingut que improvisar, ho hem concentrat tot a la banda on tinguem l'arena, no? I ben cert que l'any passat m'ho va vindre molt bé això i enguany està un poquet tot més amuntonat. Esperem que ho hem tapat tot en alumini per això, perquè no se suflame res, perquè està tot molt xunt i bueno, ja mos hem empenyat, és el que n'hi ha. Doncs res, esperem, José, que vagi bé aquest espectacle de focs i a veure si revalideu el títol, cosa difícil aquí al concurs de Blanes, però bé, suposo que amb ganes de fer-ho. Ho intentarem, per lo menos. Com veieu, ens trobem ara dalt la Roca de Sa Palomera, un dels llocs emblemàtics d'aquest concurs de focs. Un lloc on els pirotècnics han de pujar i baixar moltes vegades. Avui els de la pirotècnia valenciana ho tenen ja pràcticament tot enllestit per a la sessió de focs d'aquesta nit. Un concurs que es veurà tant des de la platja de Blanes com també des del mar.